Etapa decisiva per als esportistes que ha despertat màxima expectació a la ciutat. A primera hora del matí, moltes persones ja s'han situat a l'Avinguda Generalitat de Tortosa per tenir una vista privilegiada de la sortida de la cursa. És el cas d'aquest veí de Tàrrega que ha conduït 200 quilòmetres per gaudir d'aquesta festa de l'esport. Primer que tot, l'espectacle del ciclisme ja s'ho val. Si a més tenim una prova de l'entitat de la Volta Ciclista Catalunya, que és nostra, mai millor dit, val la pena fer el recorregut de Tàrrega cap aquí i venir expressament només per veure això. És fantàstic, el ciclisme és festa. Una festa de l'esport que també permet veure de ben a prop els ciclistes més destacats de la Volta. A mi m'encanta el ciclisme. Tenim una bona referència en Ecuador, que és Ricardo Carapaz, i ara tenim l'oportunitat de veure-lo aquí en directo, pues nos agrada mucho. Yo también igual me gusta el ciclismo y pues bueno, mira, hemos venido y sobre todo como dice a nuestro ídolo, Carapaz, desde Ecuador, y a ver si tenemos la oportunidad de verlo. Il·lusió també entre els més petits, que podran explicar durant anys que ells van viure la Volta en directe. Anem a l'excursió a veure les bicis, que fa la carrera. He vingut a veure els autobusos i el control, i a veure el control de firmes i la sortida. Altres han aprofitat per posar-se el mallot i gaudir del seu esport preferit. Ara es agafarem, mirem com surt la Volta, i després agafarem i xinutxant anirem amunt al parc. Ens quedarem a dinar allà dalt, amb uns companys, i després baixarem. Entre el públic estava l'exalcalde de Tortosa, Vicent Beguer, qui ha recordat altres moments de la Volta a la ciutat. Recordo en les meves èpoques, un any justament també es va acabar els portells també, i és emocionant, és bonic i realment és un espectacle, tant si hi ha un negre del ciclisme com si no. Dia gran també per a l'Ajuntament de Tortosa, qui ha celebrat l'impacte econòmic que suposa la Volta Ciclista. Suposa activitat econòmica, suposa que des de fa dies tinguem gent a nivell de la ciutat, que avui hi hagi moltíssima gent aquí, que tinguéssim, per exemple, l'espai d'autocaravanes plen des de fa dies, que per tot l'entorn dels pobles també de l'entorn de Tortosa també estiguen en plena ocupació i, per tant, molt satisfets perquè realment aquest és l'objectiu,